Aquests projectes, que com ja s'ha dit, suposen una inversió damunt la nostra illa de 58 milions d'euros, tenen una importància estratègica per la nostra illa, en primer lloc perquè impulsen polítiques que van encaminades a la diversificació econòmica, en la qual fa tant de temps que estem fent feina, i, d'altra banda, responen, com molt bé ha explicat el Consell, criteris mediambientals i de sostenibilitat. Una sostenibilitat que també inclou el desenvolupament de projectes socials que són totalment estratègics i fonamentals per la nostra illa. Projectes socials, projectes culturals, projectes d'habitatge, de salut i d'educació que suposen un avanç social molt, molt valuós i en el qual no podíem ni volíem renunciar. Per tant, com dic, hem obert un camí de diàleg i de consens entre les administracions que s'ha de mantenir i hem de fer possible que tots aquests projectes durant aquest mandat siguin per tots els menorquins, que aquest és el nostre objectiu. Gràcies.